Donem la benvinguda al coordinador general d'Esquerra Unida i Alternativa i membre de la mesa del Parlament, Joan Josep Nuet. Bona nit, Catalunya! Avui, alguns amics em preguntaven què hi fa un no independentista en un acte com aquest? I els hi vull contestar. Amics i amigues, això ja no va d'independència, va de democràcia, companys i companyes. Ens juguem la democràcia. Aquesta democràcia, el dret d'un Parlament a opinar el que es creu convenient, el dret d'anar pels carrers, concentrar-se i fer manifestacions, ho van arrencar a la llarga nit del franquisme els nostres pares i les nostres mares. I us tinc que dir que lluitarem amb ungles i amb dents perquè cap Mariano Rajoy ens arrencarà aquests drets mai, mai i mai. Vull aprofitar també per dedicar unes paraules a uns amics i a unes amigues de Catalunya. Gent que viu a Madrid, que viu a Sevilla, que viu a Gijón, que els hi han prohibit actes en defensa de l'1 d'octubre. Amigos y amigas, los catalanes os queremos, somos vuestros hermanos y hermanas. I un darrer missatge que vull llançar. Després de l'1 d'octubre ve el 2 d'octubre. És també una jornada molt important. I el 2 d'octubre tindrem que seguir defensant les nostres llibertats, les nostres institucions, els nostres càrrecs públics. I aquest 2 d'octubre això ho tindrem que fer amb aquells que el diumenge votin sí, amb aquells que el diumenge votin no, amb aquells que el diumenge votin en blanc, però no ens equivoquem, també amb aquells que el diumenge no aniran a votar i que són també el poble de Catalunya. Clar que sí, un sol poble, va dir el Partit Socialista Unificat de Catalunya als anys 70 i als anys 80. I no hem oblidat aquest crit. Som un sol poble. I si som un sol poble i estem units i unides, no hi haurà ningú que ens aturi. El diumenge prenem pacíficament els carrers, prenem pacíficament els col·legis electorals. Som imparables. Visca Catalunya!